El 1260, el rei Jaume el Conqueridor ordena al seu testament la divisió del seu reialme entre els seus dos fills, Barcelona, València i Aragó per l'Ainat, en Pere. I pel segon fill, en Jaume II, Mallorca, el Rosselló, la Cerdanya i Montpeller. Jaume II hereta aleshores d'un reialme nou i molt fràgil, amenaçat d'una banda pel rei de França, que vol recuperar la senyoria de Montpeller, i de l'altra pel seu propi germà, en Pere, que no acceptarà mai aquesta partició. Davant d'aquestes amenaces, Jaume II s'afanya per construir un castell a Perpinyà que esdevé capital del reialme de Mallorca. Però a més del palau, el nou rei també necessita eines administratives per asseure el seu poder. Per això, ordena la redacció dels Capbreus, uns documents avui conservats als arxius departamentals dels Pirineus Orientals. Això és una eina de control senyorial de les terres i de qui les cultiva i de quina part s'ha de donar al senyor sobre les collites, que existeix de fa temps ja com forma. El que hi ha aquí d'excepcional és que el rei no només va fer una eina de control, de govern, d'administració, però ho fa també de manera molt espectacular com una obra d'afirmació de la potència reial per la forma material que va prendre. És a dir, que això es feia molt sovint, ja en el segle XIII, en quaderns de paper o en pergamins rotllats que eren de baixa qualitat. No es necessita per fer això de tenir una cosa tan prestigiosa, tan ben feta com això. Els capbreus de Cotlliure, Argelers, Estagell, Millàs, Talteüll, Clairà i Sant Llorenç de la Salanca també són obres d'art pensades per ser ensenyades. La cal·ligrafia és impecable i les il·lustracions de les capietres i de les capçaleres demostren la traça d'uns il·luminadors d'un gran talent. L'escena es presenta sempre de la mateixa forma. Sota les voltes del palau, el rei Jaume II seu amb majestat. A la sala del costat, uns testimonis presencien la cerimònia on el declarant, amb el ginoll a terra, reconeix que deté propietats o terres que explota. Es fixa també la part que el declarant haurà de donar al rei. El procurador reial el fa jurar, mentre al segon pla el notari s'ho apunta al registre. Segles més tard, l'estudi d'aquests documents ens revela informacions precises i precioses sobre el territori, el seu ús i el seu aspecte. En aquest document podem veure que al segle XIII hi ha terres, al mateix temps hi ha blat, hi ha vinya i hi ha olivers, en la mateixa terra. Doncs és també interessant per veure aquest ús intensiu de la terra. Hi ha d'altres llocs, perquè el rei també és senyor a Sant Llorenç de la Salanca, on hi ha el cultiu, però també hi ha l'explotació de les salines. I expliquen, no pas com ho fan, però almenys tot l'ús del territori que és fet amb els canals per aportar aigua del mar, amb les salines, amb la manera d'on funcionen d'una certa manera i la part que el rei ha de tenir sobre la sal que s'hi fa. Doncs és una eina molt interessant de descoberta del territori, del paisatge. Es pot reconstituir per a aquests pobles el paisatge de manera molt, molt, molt fina, perquè els llocs són documentats, no pas tinc una terra a Argelers, però tinc una terra a tal lloc. I els llocs dits, aquests llocs anomenats, són molt sovint molt petits. I si la gent s'ha mort i si els cultius s'han canviat, els noms dels llocs s'han guardat fins avui. Els capbreus ens ajuden a entendre un moment clau de la història nord-catalana, quan Perpinyà era capital i centre neuràlgic d'un reialme,
Un període que va durar poc, però que va marcar la nostra història per sempre.